En aquest vídeo veurem com des de la utilitat Postman accedir i realitzar peticions sobre la API externa de Codis 365. Primerament haurem de tenir configurades unes URLs d'API, en aquest cas farem servir l'API desplegada sobre aquesta URL. Veurem com amb la primera petició d'autorització s'aconseguirà el token de seguretat i quedarà emmagatzemat amb aquesta variable. Tot seguit realitzarem una petició POST sobre la URL indicada amb aquest endpoint, que és el d'autentificació, amb aquestes dades, usuari de demostració i contrasenya. Executem la petició i veiem com la resposta satisfactòria ens retornarà un token que alhora, a través d'un script de post-response, el salvarem amb la variable general de la col·lecció dels mètodes. A continuació ja podem fer servir qualsevol dels mètodes de la col·lecció, ja sigui un get, un post, un del, un put, sobre productes, sobre còdics de barres estàtics o sobre còdics de barres dinàmics. En aquest cas començarem fent una petició get. L'esquema que es passarà o paràmetres són l'índex de paginació 1 i 10 elements per cada una de les pàgines. Realitzem l'execució de la petició i podem comprovar com l'esquema de resposta és satisfactori amb un 200 i ens retorna tots els productes paginats segons els paràmetres indicats. En aquest cas hi ha un array que és ítems, que ens retornarà la informació relativa a cadascun dels productes. En aquest cas només n'hi ha 3 productes disponibles. A continuació podríem fer un post que seria el mètode per poder afegir una referència nova o un producte nou al sistema. Executarem la petició i ens informarà satisfactòriament amb la resposta HTTP 200 de que el producte ha estat creat correctament. Com en l'esquema ens retornarà una propietat que és data, que és la identificació del producte creat. Si tornem a la petició get, hauríem de rebre 4 productes. Els 3 primers i en aquest cas l'últim producte que hem creat. De la mateixa manera podem executar qualsevol altre dels mètodes disponibles. El mateix seria per recuperar el que són còdics de barra, registres de còdics de barra estàtics. Executarem la petició, en aquest cas 5 per cada pàgina, 1, 2, 3, 4, 5, hi ha un total, com podem veure, de 9 pàgines. En aquest cas realitzarem la mateixa operació get sobre els còdics de barres dinàmics. Amb una paginació de 2 unitats o 2 resultats per cada una de les pàgines, aquí tenim 2 resultats d'un total de 19 pàgines. I això seria tot. Gràcies per l'atenció. Bon dia.